L'Ajuntament t'informa. I és mala sort que m'hagi trencat el peu just la setmana que he d'anar a l'Ajuntament a fer un munt de tràmits. En una ciutat innovadora com Barcelona pots fer els tràmits més habituals trucant al 010. També els pots fer per internet i amb el mòbil. A la carpeta ciutadana del web veuràs les gestions que fas amb l'Ajuntament. I puc demanar l'alta al padró municipal o fer els pagaments i les domiciliacions d'impostos? Esclar, i molts altres tràmits que pots fer sense necessitat de moure't. Truca al 010 o informa-te'n a bsn.cat/smartcity. Perfecte, he de fer tràmits urgents. Em pots rascar el peu? Jo no puc. Smart City significa pensar en les persones, impulsar Barcelona.